8 elements del bestiari festiu, els nans, gegants i gegantons, aquests amb vestits nous, i fins a 8 balls, incloent el foc dels diables, dansen a l'uníson en un esclat festiu únic a la plaça del Blat. És el punt final de l'acte central que reuneix en un instant tota la riquesa tradicional que atresora la capital de l'Alt Camp. El mateix dia de Sant Joan i durant més de 3 hores, el seguici festiu de Valls surt al carrer per passejar la festa per diferents racons del centre històric. És una cercavila festiva que defuig de l'esperit processional. Tot i això, des de fa uns anys, la relíquia del sant també surt a la porta de l'església per rebre el seguici. Un tomb del poble seguit de forma multitudinària per un públic que, de fet, ha omplert tot tipus d'actes. Des del consistori s'assegura que hi ha hagut espai per a tothom. Ha sigut una festa major molt participada. Aquests espais que s'han pensat per gent de diferents edats han sigut multitudinaris tots els espais, per tant tothom ha tingut la seva part de festa major. I aquesta reconversió de fer els dos blocs festius també ha funcionat molt bé. L'últim dia de festa, el que coincideix amb el vot de poble a la Mare de Déu del Lledó, trasllada la vessant més cerimonial al Santuari del Lledó. Fins allà arriben amb toc de processó els gegants de Valls per ballar a la sortida d'ofici. Ho fan de forma excepcional, al so d'unes gralles històriques que formen part de l'exposició permanent del Museu Casteller que s'ha d'obrir a la capital de l'Alt Camp. Fa uns quants anys vam recuperar la tradició, de fet una doble tradició, que tenia molt de repertori històric dels gegants. De fet, aquests gegants són els que hem aconseguit recopilar més repertori històric propi, de balladetes, músiques per cercaviles, i doncs, avui en dia podem viure tot aquest repertori, a més tocat amb unes gralles històriques. L'última tarda de festa, el protagonisme recau en els més petits. El Tomet del poble trasllada l'esperit festiu més tradicional als infants. Hi trobem la recreació del seguici festiu amb els elements infantils, un seguici que ha crescut exponencialment els últims anys fins a arribar a la quinzena d'elements i balls que hi participen, un gruix que garanteix el relleu generacional de la festa tradicional. Una festa tradicional que a Valls acaba amb foc. Enguany, els elements de foc del seguici festiu, amb el falcó d'Alcover com a convidat, van conduir el públic des del pati fins al fornàs per seguir el piromusical que va posar fi a 6 dies oficials de festa.